Dilluns matí s'ha celebrat el campionat d'handbol, un esdeveniment típic de la Fira de Sant Isidre. El Club d'Handbol de Cardedeu va organitzar una petita competició entre els més petits a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra, on es fomentava l'afició a aquest esport entre els propis membres del club i el públic participant. Bé, la festa de Sant Isidre sempre, anualment, cada any, és per fer una mica de promoció de l'handbol i mirar d'apuntar tots els nens que puguin vindre a les escoles que no juguen habitualment, que avui ho puguin fer. Són partits amistosos, sense cap mena de competició, no hi ha copes, no hi ha premis perquè són nens molt petits i el que premiem és la formació, jugant tots amb tots. I al matí del dilluns segueix amb la gincana de cotxes. La cursa de ral·lis que es va fer en la zona de demostracions consistia en una cursa en la que el primer tram del recorregut es puntuava la velocitat. Després els cotxes tenien que donar una volta de 360 graus a un con. Seguidament, els cotxes participants tenien que passar les rodes del costat dret per sobre d'una escala ajaguda al terra, seguint les ordres del copilot. Travessar un sot ple d'aigua i, finalment, pujar sobre una balança i equilibrar-la. I abans de tancar l'emissió de la Fira Sant Isidre d'aquest any, nosaltres parlem amb Josep Maria Vilà, president de la Fira de Sant Isidre, perquè ens faci una petita valoració d'aquest any. Josep Maria? Molt bon dia. Valoració, a veure, podem dir que no bona del tot, ni dolenta del tot. A causa del temps, ja sabem tots com ha anat. Però vaja, a part d'això, expositors molt bé, el bestiar han col·laborat al màxim les granges de per aquí al voltant, i el que ens ha fet més la guitza ha sigut aquest temps, repeteixo, amb la mostra gastronòmica, amb tots els actes que el dissabte es van haver d'anul·lar quasi bé tots els que estaven a l'exterior. I per allò de més, molt bé. D'acord, doncs moltes gràcies. Nosaltres ara sí donem per clausurada l'emissió de la Fira Sant Isidre 2013 des de Televisió Cardedeu.